La Pirinenca, un podcast no apte per conformistes. Impulsat per la Joventut Comunista de Catalunya i presentat per Glòria Romero. L'ecologisme sense lluita de classes és jardineria. Chico Mendes, sindicalista brasiler. Bon dia, pirinenques, com esteu? Esperem que molt bé. Aquestes paraules de Mendes ens recorden que cap lluita social es pot deslligar de la qüestió econòmica i política. El capitalisme no només devora els recursos naturals, sinó també els drets bàsics, com l'habitatge o la llengua. Avui en parlarem de tot això, així que comencem. L'acord per Casa Orsola fa créixer el debat sobre l'especulació immobiliària. L'última vegada que havíem parlat de Casa Orsola, les negociacions encara no havien començat. Ara ja sabem que l'Ajuntament de Barcelona i Hàbitat 3 han acordat comprar la finca per 9,2 milions d'euros. L'alcalde Jaume Collboni ho va anunciar destacant que l'adquisició garanteix l'ús social de l'edifici. El sindicat de llogateres i les veïnes, però, no han participat en la negociació, tot i 3 anys de lluita contra els desnonaments. Segons el sindicat, l'operació premia la propietat, ja que Albert Oller Bartolomé va comprar l'edifici per 6 milions al 2021 i ara en guanya més de 3. Enric Aragonès, portaveu del sindicat, denuncia que això legitima l'especulació immobiliària i que l'Ajuntament ha actuat d'esquena a les afectades. Les veïnes celebren la compra, però denuncien els anys d'incertesa i mobilització necessaris per arribar fins aquí. Un reportatge de La Directa revela que Oller controla 66 habitatges, 12 locals, 5 terrenys i té comptes bancaris a Luxemburg. Diversos edificis sota el seu control han estat transformats en lloguers de temporada amb preus que tripliquen els del mercat residencial, seguint un model que es repeteix a Barcelona i altres ciutats. Aquest patró d'especulació immobiliària ha estat denunciat repetidament i per entitats en defensa de l'habitatge, que alerten sobre l'impacte en l'accessibilitat residencial. Davant l'augment de l'especulació, el moviment per l'habitatge s'ha reforçat. El segon Congrés d'Habitatge de Catalunya, celebrat a Granollers fa 2 setmanes, ha impulsat la creació de la Confederació Sindical d'Habitatge, que aglutinarà diverses entitats per combatre la crisi residencial. Segons la portaveu, Marta Espriu, el moviment necessitava una organització més cohesionada per fer front als grans propietaris i fons voltors. L'habitatge és la principal preocupació dels catalans, segons el baròmetre del CEO. 5 anys després del primer Congrés d'Habitatge, el moviment es reorganitza per afrontar millor els problemes residencials. Casa Orsola ha estat un cas emblemàtic, però el sindicat de llogateres alerta que hi ha moltes altres Orsoles a la ciutat. Davant d'aquesta situació, el Moviment per l'Habitatge ha convocat una nova manifestació el pròxim 5 d'abril a les 6 de la tarda a Plaça Espanya, exigint un model d'habitatge que prioritzi les persones per sobre dels beneficis econòmics. Junts frustra la moció de censura i permet que Orriols segueixi governant Ripoll. Aquest dimecres continuava el degoteig de proves que demostren que a Ripoll tot estava pactat per fer fora Sílvia Orriols i que no era inviable assolir un acord contra el racisme, la xenofòbia i l'exclusió. Però, malgrat les negociacions avançades entre Junts, Esquerra i el PSC, la direcció nacional de Junts va acabar frustrant l'operació. El text de la moció de censura estava pràcticament tancat. L'acord estipulava que la regidora de Junts, Maria Soldevila, assumiria l'alcaldia amb un govern de coalició amb Esquerra i el PSC. Un document que, tal com ha avançat Cert Catalunya, incloïa totes les bases per formar un govern alternatiu, però Junts va fer marxa enrere a última hora, prioritzant els seus càlculs electorals per sobre de la necessitat de fer un front comú contra l'extrema dreta. Aquest moviment ha generat indignació entre moltes entitats polítiques i socials que denuncien que Junts ha anteposat una enquesta electoral a la responsabilitat de govern. Ho hem vist a les xarxes amb moltes veus que critiquen aquest tacticisme polític, assegurant que combatre el feixisme no hauria de ser una qüestió de rendibilitat electoral. Mentre això passa, Orriols continua governant Ripoll, consolidant el seu projecte basat en la divisió i l'odi. La seva estratègia és clara, alimentar el conflicte per polaritzar i mantenir-se al poder. I davant d'això, la pregunta que ens fem és: si fins i tot quan hi ha una oportunitat real d'expulsar l'extrema dreta del govern municipal no s'actua, quan es farà? Mazón qüestiona l'ensenyament en valencià mentre el català perd parlants.
El govern d'Amazon ha impulsat una consulta perquè les famílies triïn si el valencià continua sent llengua vehicular a les escoles o queda reduït al mínim legal. Aquesta mesura, durament criticada per la comunitat educativa, sindicats i entitats en defensa de la llengua, suposa un nou atac contra un idioma històricament minoritzat i posa en perill la seva transmissió a les noves generacions. Malgrat les més de 4.400 al·legacions i les mobilitzacions previstes, la votació es farà entre el 25 de febrer i el 4 de març, enmig d'un clima de preocupació pel futur de la llengua. El debat lingüístic al País Valencià no és un fet aïllat. Segons el Nacional, basant-se en dades de l'enquesta d'usos lingüístics de la població, l'ús del català ha caigut al 32,6%, al mínim dels darrers 20 anys. La davallada de 3,4 punts respecte al 2018 confirma la tendència descendent des del 2003, quan l'ús era del 46%. En 2 dècades ha retrocedit 13,4 punts percentuals, un sotrac agreujat per la pressió del castellà i la manca de polítiques de protecció. Davant d'aquesta situació, la societat civil es mobilitza. Aquesta setmana celebra el primer Correllengua universitari impulsat pel Consell Nacional de la Joventut de Catalunya, amb la col·laboració d'Òmnium Cultural. La iniciativa està recorrent Lleida, Tarragona, Girona i Barcelona del 17 al 20 de febrer, amb l'objectiu de reivindicar el català com a llengua vehicular a les aules en un moment en què l'ús als graus i màsters està en clar retrocés. La primera edició està dedicada a la lingüista Carme Junyent, referent en la defensa del català. Més que mai, cal un compromís col·lectiu per garantir la supervivència de la llengua en totes les seves variants dialectals. Almenys 3 palestins morts a Gaza mentre Trump proposa desplaçar la població forçosament. Puntualitzem que aquesta informació s'està redactant el 19 de febrer i pot quedar desactualitzada en el moment en què s'estigui escoltant aquest episodi. Malgrat l'alto al foc, en les últimes 24 hores, Israel ha matat almenys 3 palestins i n'ha ferit 11 en diferents atacs a Gaza, segons el Ministeri de Salut. Paral·lelament, Hamas ha proposat un intercanvi total d'hostatges israelians i presoners palestins en la segona fase de la treva, amb l'objectiu d'assolir un alto al foc permanent i la retirada completa d'Israel del territori. Mentrestant, la situació a la regió continua sent tensa. L'exèrcit israelià ha anunciat que ha eliminat un operatiu militar de Hezbollah al sud del Líban i han aparegut friccions amb Egipte, a qui Israel acusa de violar l'acord de pau del 1979. Però la proposta més polèmica ha arribat des dels Estats Units. El president Donald Trump ha plantejat el desplaçament forçat dels palestins fora de Gaza, una idea que Egipte i Espanya han rebutjat frontalment. La Lliga Àrab es reunirà el 4 de març al Caire per abordar aquest tema que molts consideren un intent de neteja ètnica. A més, els Estats Units han presentat demandes legals contra l'administració de Joe Biden per la seva complicitat en el conflicte de Gaza. Tot això passa mentre Israel manté tropes en territori libanès més enllà del termini acordat i augmenten les tensions internacionals sobre el futur de Gaza i la seva població. I fins aquí el repàs de l'actualitat. Ara canviem de tema i posem el focus en un dels debats més importants d'avui dia, el model energètic i la transició cap a les renovables. Sabem que el sistema actual està basat en combustibles fòssils, però això no és sostenible ni mediambientalment ni socialment. Cada cop es parla més de les energies renovables com una alternativa. Però són suficients? Com podem fer que aquesta transició sigui justa i sostenible? Avui parlarem del futur de l'energia, de models descentralitzats, comunitats energètiques i alternatives al model capitalista. També posarem sobre la taula el concepte de postcreixement i com encaixa en aquest debat. Comencem després de la breu pausa antipublicitària. Has passat calor aquest estiu? Les grans empreses són les responsables del 71% de la contaminació mundial. Lluita pel nostre futur. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya. Per aprofundir en la transició energètica, les renovables i els models alternatius, avui ens acompanya Pol Salvador. Graduat en Ciències Polítiques i Estudis Internacionals d'Empresa a la UPF, és professional de la sostenibilitat en el sector privat on treballa ajudant a empreses a ser més sostenibles. També és activista climàtic i membre de la Junta Directiva d'Oikia, entitat que treballa pel progrés sostenible a Catalunya. Bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? Molt bé, gràcies per convidar-me. No, nosaltres encantats que estiguis aquí.
Vale, anem a dir ja la primera pregunta, que és com definiries la situació actual de les energies renovables a Catalunya i si estem avançant o ens estem quedant enrere? Doncs, malauradament, la situació és dolenta. Jo la definiria gairebé com a dramàtica. Estem en una situació de bloqueig molt, molt preocupant, no? Jo crec que per il·lustrar aquesta situació va bé aportar una mica de context de com estem, no? Estem en una emergència climàtica on urgentment hem de reduir les emissions de CO2 a l'atmosfera i gran part d'aquestes emissions venen del sector energètic i elèctric. Llavors, què cal fer? Instal·lar renovables tot el ràpid que es pugui, tenint en compte, anant amb cura, òbviament, però amb un ritme molt ràpid. A Catalunya tenim la perspectiva energètica de Catalunya 2050, que és el marc a seguir per nosaltres saber quanta energia renovable hem d'instal·lar. Tenim uns objectius que pel 2030 el 50% de la producció elèctrica sigui renovable i el 2050 tota. Llavors, pel 2030, com hem d'estar? Hem d'estar amb 15 gigawatts, perdó. I em fan falta 12.000. Llavors, fan falta 5 eòlics i 7 solars. Per posar en perspectiva, aquests últims 5 anys, del 2019 al 2024, hem instal·lat a Catalunya 135 megawatts eòlics, o sigui un 10%, una mica més d'un 10% d'un gigawatt, i 84 megawatts solars, sense incloure autoconsum. És molt poc, molt poc. Estem molt bloquejats. I n'hi ha poques perquè són... O sigui, quines són les principals barreres administratives i polítiques que dificulten aquesta implantació de renovables i que fa que siguin tan poques? Doncs és una cadena molt llarga, tant de processos com per temps, que fa que puguin sortir molts aturadors en el procés. Primer, és un procés que demana molta burocràcia. Tu has de preparar molta documentació, que ja trigues un temps en preparar-la. Després, aquesta documentació tu l'envies com a promotor d'un parc renovable a Energia. A part d'Energia, que és qui ho reben i ho fan un primer anàlisi, ha de passar després per diferents departaments, com són Agricultura, Medi Ambient, Urbanisme i Cultura. Després, ens trobem també que en aquests últims anys hi ha hagut una gran falta de voluntat política que ho ha fet que hagi anat molt més lent del que tocaria. I després, per últim, hi ha l'opció de posar recursos i de bloquejar el procediment, com són molts que posa la Unió de Pagesos, no? Que al·lega que aquells projectes renovables estan construïts sobre ús agrícola i, per tant, aconsegueix bloquejar-los mínimament un temps o, si no, ja definitivament. Clar, de fet, aquesta és com l'oposició principal, no? La implantació de renovables per l'impacte sobre el territori. Quina és la teva visió al respecte i com equilibrem la necessitat de preservar espais naturals, territori agrícola, amb l'expansió d'energies netes? El primer que cal dir és que, tot i la urgència, el sistema d'instal·lació renovable és millorable i ha de millorar. Vull dir, aquí també cal fer crítica i entendre l'altra part i les queixes que pugui tenir, no? Com ha de millorar? Doncs de diferents formes. Primer de tot, hem d'aconseguir ampliar i afavorir els inversors locals perquè siguin part d'aquella instal·lació renovable i també puguin tenir un benefici econòmic. Hem de millorar la protecció a la biodiversitat, així com també crear un fons de mediació. Vull dir, és normal que en un poble on s'hi vol instal·lar un projecte renovable hi hagi veïns que tinguin o discrepàncies o dubtes. Però hem d'aconseguir poder mediar i que les dues parts s'entenguin i arribem a bon port. Després, com preservem espais naturals? Perquè això és una de les crítiques que es fa actualment de forma molt clara en el sistema. Jo crec que aquí també val la pena posar una mica de context en l'ús de la superfície a Catalunya. O sigui, nosaltres, per instal·lar totes les renovables que ens fa falta d'aquí al 2050, hauríem d'ocupar un 2,5% del territori de Catalunya. Perquè al final la renovable el que té és que és molt expansiva, necessita de molt territori. Pot semblar molt o poc, és un espai considerable, però també hem de tenir en compte que els conreus ocuparien 10 vegades més que aquest 2,5% i la massa forestal 25 vegades més. Això són dades de l'IDESCAT. Llavors va bé posar-ho en perspectiva per dir segur que hi ha casos concrets on s'ha de tenir cura i potser no s'ha fet el millor possible i per tant s'ha d'arreglar o es pot arreglar, però la perspectiva de quin percentatge de territori hi ha a cada ús. També quan es parla de renovables es parla d'energia nuclear. Sovint es presenta com una solució intermèdia per reduir la dependència dels fòssils. Creus que ha de jugar un paper en aquesta transició energètica?
La nuclear era el mal menor en el sistema prerenovable. Llavors, quan no hi havia renovables, i tot era no renovable, la nuclear el que t'oferia era una forma millor que el que pot ser gas, carbó o petroli de generació elèctrica. Què passa? Que la nuclear té un problema, i és que té una realitat, que està dissenyada per produir sempre el mateix. Hi poden haver pujades i baixades, però les baixades poden ser més ràpides, però les pujades per tornar a produir el seu output normal costen molt de temps. Llavors, què passa? Que les renovables xoquen frontalment amb això perquè són energies que depenen molt de si fa sol o fa vent. Llavors, òbviament, en un marge d'una hora, 2 hores, pots estar produint molta energia solar, es pon el sol i deixes de produir-ne. La nuclear no està preparada per fer front a aquestes variacions ràpides. Llavors, no. A més, aquí a Catalunya i també a l'estat espanyol hi ha en marxa el desmantellament nuclear previst entre els anys 2027 i 2035, a Catalunya el 2030, quan s'apaguin les centrals d'Ascó i Vandellòs. Llavors, és una energia que ja no la tindrem els propers anys. Si parlem més com de qüestió ètica, no? I parlem de la paraula sostenibilitat, s'hauria d'entendre, no, que sostenibilitat no és només ecologia, sinó també justícia social i equitat econòmica. Com podem fer entendre aquesta visió més àmplia? En el debat, a tota la gent que s'inclou en aquest debat. Jo diria, primer de tot, pedagogia. Per què? Perquè si tu penses en canvi climàtic, en sostenibilitat i tot això, el primer que et ve al cap és el tema de l'energia. No? Són unes grans fumeres, el carbó, el petroli, enfront d'energies renovables netes. I ens quedem aquí. Això és el que nosaltres anomenem la trampa de la visió túnel de carboni, no? Que només veus això i només conceps això. Però la sostenibilitat, com bé tu dius, és un concepte molt més ampli, que aglutina moltes més realitats. Llavors, fa falta pedagogia per mostrar-ho i també fer valdre aquesta interseccionalitat que és necessària. És a dir, totes aquestes lluites paral·leles que hi ha que poden ser agrupades dins això han d'anar de la mà. Es parla també de postcreixement i de la necessitat de consumir menys energia. Primer de tot, si podries introduir una mica el terme postcreixement. Postcreixement és aquell pensament que es basa en construir una societat enfront superar la idea del creixement infinit del sistema capitalista. És a dir, el sistema capitalista actual es basa en la necessitat d'un creixement infinit en un planeta de recursos finits. Per tant, el postcreixement el que diu és anem a buscar el benestar humà sense centrar-nos en el creixement econòmic. Per tant, podem cobrir tota la demanda energètica amb renovables o cal canviar la manera també com consumim i organitzem l'energia? Caldrà canvis, però tenim la capacitat perquè tot sigui 100% renovable. El que deia abans, no? Si nosaltres tenim un sistema que depenem del sol i del vent, òbviament, si no hi ha sol ni hi ha vent, no tindrem energia. Com fem front a això? Doncs amb sistemes d'emmagatzematge. No? Ara està havent un gran boom als sistemes d'emmagatzematge de bateries energètiques que el que fan és, en les hores que produïm més energia renovable de la que ens fa falta, l'emmagatzemem. I quan deixa de fer sol, deixa de fer vent, i ens fa falta, la fem servir. Per tant, això és una forma. Això no treu que tenim les solucions tecnològiques, però cal canvis poblacionals dels nostres hàbits, com pot ser la mobilitat. No? Mobilitat, primer de tot, elèctrica i, segon, pública. No tant un model centrat en el cotxe, sinó en mobilitat pública. Que també cal construir models de ciutats que tinguin en compte tota aquesta qüestió. De ciutats i de país. I de país. Perquè l'estat de Rodalies tots sabem que és dramàtic actualment. Una mica. I així no anem enlloc pel que fa a la descarbonització de la mobilitat. Absolutament. I com podem garantir que la transició energètica sigui justa i no es generi noves desigualtats, que també és un tema molt gran que es parla molt quan la gent es preocupa per adaptar-se a la transició energètica a energies renovables, és com una qüestió molt central. Hem d'incloure tothom. Si fem aquesta transició deixant gent enrere i no tenint en compte la gent que normalment es queda als marges, no farem res. Simplement perpetrarem les desigualtats o inclús en crearem de noves. No? Per tant, hem d'incloure tothom i hem de construir un model per la gent postcreixentista que no tingui en compte el creixement econòmic, sinó el benestar. Que el benestar a vegades podrà... Òbviament, hi haurà sectors que hauran de créixer i creixen molt,
hi haurà sectors que no farà falta. Per exemple, òbviament en un futur la indústria energètica provinent del petroli i del gas natural no hi ha de ser pràcticament. I segur que hi serà per algun casuística d'algun moment puntual, però a una escala molt, molt petita. I al final també recuperar un model plenament democràtic, que tingui en compte el gruix de la població. Tot això també xoca a vegades amb l'interès de les empreses, que moltes parlen de sostenibilitat, però la realitat és que segueixen prioritzant els seus beneficis. Des de la teva experiència, al sector privat, creus que hi ha un compromís real o estem davant d'un cas massiu de greenwashing? Aquí hi ha dues opcions. Hi ha dos realitats paral·leles. Hi ha, primer, els casos de greenwashing, que òbviament han de ser eliminats, perquè hem d'informar correctament, hem de fer les coses que diem que fem, i d'altra banda hi ha l'acció real. Què passa? Això té una trampeta, i és que també aquesta acció real s'ha de tenir en compte amb les expectatives. És a dir, què és millor? Que una empresa la seva activitat la generi de la forma més sostenible possible que pot o que no ho faci? Òbviament que ho faci. Però aconseguirem grans canvis socials en base a això? No. Llavors, per què ho fa una empresa, no? Per què fa coses sostenibles? Doncs perseguint el benefici econòmic, perquè al final és una empresa privada i aquesta és la realitat actual. O també ho pot fer per la regulació, independentment de que sigui més o menys profitós econòmicament. Si hi ha una regulació que diu has de fer això que és més sostenible, si tu vens productes tecnològics i hi ha una regulació que et diu que hi ha d'haver un dret a la reparació, tu ho has de fer. Potser surt més a compte vendre'n nous, però és que ho has de fer. Per tant, hi ha aquests dos contrapunts que fan que l'acció sostenible es faci més per la part de les empreses. I si ho mirem des d'un plànol molt més global, al final el sistema capitalista, hi ha dubtes, no?, que sigui capaç de liderar una transició energètica real, perquè està massa lligat als interessos de les grans energètiques. Jo penso que el problema és que sí que poden. Vull dir, tenim la tecnologia per tenir un model energètic 100% renovable. Podem entrar en la discussió, que també és molt interessant, de per què no ho estem veient encara ni amb prou rapidesa, però el problema és que sí. Per tant, si des de la gent que vol proposar sistemes alternatius no treballem per una proposta nostra, ens ho faran, perquè la transició energètica és com la política, o la fas o te la fan. Però és possible una societat plenament renovable sense una transformació profunda del sistema econòmic i productiu? Renovable sí, però que faci front a l'emergència climàtica no. No, perquè, clar, és el que parlàvem de la trampa de la visió del túnel de carboni, no? Si tu tens en compte les emissions de carboni purament, segur que sí que hi pots arribar. Costarà més, costarà menys, segur que costarà una mica, però hi pots arribar. En canvi, un sistema econòmic que si el deixem fer, com es diu, business as usual, hagués arribat en el 2050, 2100, aquí em falla la referència, a un calentament de 4,3 graus per damunt de nivells preindustrials, que això vol dir que és pràcticament inevitable per a la raça humana, destrucció de gran part de la biosfera. Estem parlant de destrucció del planeta. Un sistema que produeix això no pot fer front a l'emergència climàtica. I també, de fet, potser molta gent, ara m'estic sortint de guió, però tal, que molta gent ho veu molt a pla com a nivell futur, rotllo, encara no estem vivint les conseqüències del canvi climàtic i la pura realitat és que cada dia encenem la televisió i a les notícies ens estan dient que Califòrnia s'està cremant i que no sé quina altra part del món està inundat, etc. Per què creus que hi ha com... al final és la qüestió de dir si no ho estic vivint jo des de casa meva, no m'ho estic creient. Quan en veritat també ho estàs vivint de casa teva perquè potser arriba al març i ja estàs en tirants pel carrer. El problema és que aquestes coses són graduals. Si passéssim... El problema, en realitat, vaja. Si passéssim de viure una vida prou normal, no?, aquí, i de cop un increment d'un grau o mig grau més signifiqués la destrucció total de la nostra moda de vida, tindríem un canvi, però si tu vas empitjorant poquet a poquet, és molt més difícil veure la diferència, no? I també diuen una frase molt divertida, que és que l'emergència climàtica és allò que veus
a través del teu mòbil que es va acostant fins que et passa a tu. Vull dir, és això el que tu dius, no? Els incendis a Califòrnia, les inundacions a no sé on, i dius, ostres, pateixes per tota aquesta gent, però no ho veus fins que et passa. I tenim episodis tràgics i dramàtics com la Dana, no? que passa més fort. Òbviament, danes sempre n'hi ha hagut, però que siguin més usuals i el més intenses i més destructives s'explica en base al canvi climàtic. Se m'acaba d'ocórrer també, quan es parla d'ecofeixisme, en què ens estem referint? Perquè a vegades em coixa aquesta... Bé, no és el meu camp d'expertesa, però bàsicament l'ecofeixisme busca una societat més sostenible, protegint el capital i les grans fortunes a costa de tota la gent que faci falta. Si les grans fortunes s'han de protegir i hem de construir un món més sostenible perquè directament ens estem carregant el planeta, ho farem, però no tindrem en compte a gent que no volem tenir en compte. Però bé, aquí la veritat és que no en soc pas expert. No hi ha sorgit el dubte. S'estan impulsant molts projectes de comunitats energètiques en barris i pobles. Aquestes podrien ser una alternativa viable? I com es podrien potenciar més? I també si ens podries donar algun exemple d'aquestes? Al final, la transició ecològica no es fa amb una sola eina, i les comunitats energètiques locals són una d'elles i una molt útil. Per què? Perquè al final permet en un conjunt d'ajuntaments o de població o d'agents produir i administrar la seva pròpia energia renovable de proximitat i gaudir tots els beneficis i decidir com es fa, no? Per tant, és una eina boníssima. No podem fer-ho només amb això, també caldran instal·lacions més grans, però, sens dubte, i són per quedar-se, les hem de potenciar. Com les podem potenciar? També pedagogia, explicant a veïns i entitats les coses bones que tenen, també les coses que no puguin ser bones, però vull dir que hi ha molt més a guanyar que no a perdre i que ho coneguin, perquè moltes vegades ni tan sols es coneix. Més facilitats a la inversió local i també més inversió pública. No? Tenim instruments fantàstics com és l'energètica, de recent creació, però si volem que sigui si volem que doni tots els resultats que pot donar, fa falta més inversió pública. I creus que és possible impulsar un model descentralitzat i públic? El model actual d'energia no és així? L'energia renovable, per la seva pròpia naturalesa, ja és molt més descentralitzada que l'energia no renovable. Per què? Perquè al final l'energia no renovable tu la produeixes en grans plantes, però l'energia renovable, tens un parc de molins a un lloc, una sèrie de plaques solars a un altre. Per tant, descentralitzat ho és. Pot ser públic? Sí, de nou, si hi ha voluntat política, si hi ha inversió i si hi ha aliances entre els agents que volen un canvi social positiu pel país i la societat. I aquí entrem una mica en marro amb la següent pregunta, que és que què opines de la postura dels partits d'esquerres respecte a les energies renovables? Dic d'esquerres específicament perquè, els de dretes ja tenim una mica clar com funcionen. Sí, les xifres del principi parlen per si mateixes, no? Vivim en una situació de bloqueig renovable i bé, hi ha hagut partits d'esquerres que han governat aquí els últims anys i no hem sigut capaços d'avançar. També hi ha altres partits que són molt bons a l'hora d'entendre la sostenibilitat com el que comentàvem, no? Una interseccionalitat de qüestions i no quedar-se només en les energies renovables. Però, si tenim que les energies renovables, amb la urgència que ens comporten, no avancen, no ho estem fent prou bé. Llavors, hi ha molts discursos dintre d'aquest àmbit polític de no fer falta de renovables sí, però no així, sense que siguin capaços de proposar un model alternatiu. I és problemàtic. És problemàtic perquè hi sortim perdent tots i si ho fem bé tenim molt a guanyar, perquè al final l'energia i l'electricitat és poder i sobirania. Llavors, si acabem sense prou renovables i acabem amb línies de molt alta tensió, les MATs provinents d'Aragó, si continuem fent servir molt de gas perquè no han tancat les nuclears i gas provinent de països com, per exemple, Rússia, no tenim cap sobirania, no tenim cap poder. En canvi, som a temps de fer una proposta per nosaltres ser sobirans energèticament i conservar aquest poder. Per tant, diries que falten aliances més fortes entre institucions i moviments ecologistes i partits per avançar
a la transició energètica. Sí, i falta entendre totes les parts. Per exemple, això no ho farem sense el món rural. El món rural ha de ser aliat en això. I ara mateix, doncs, no ho és. I s'ha d'entendre el per què. Vull dir, el món rural té moltes demandes justes que des de fa molts anys no s'estan escoltant i no s'estan fent front. Llavors, si nosaltres, des d'entorns urbans, fem segons quines demandes, no? És difícil que ens les comprin. Una crítica que jo no comparteixo, però puc entendre d'on ve, que es fa, no? És, per exemple, jo soc de Tarragona, i del Camp de Tarragona, clar, es denuncia no a l'extractivisme energètic de les renovables, perquè fins ara tenim les nuclears, però ara serien les renovables, no? Perquè hi fa molt de vent, per exemple. Clar, vull dir, si ells no hi veuen un benefici i nosaltres no som capaços de proposar un model perquè ells s'hi senten integrats, sortiran reaccions contràries a això. Per tant, necessitem anar tots a una, escoltar-nos, i sí, és unir món urbà, món rural, moviments ecologistes i moviments institucionals. Doncs, Pol, moltes gràcies per tot el que ens has explicat i posar més llum en tot aquest tema, que també crec que de vegades s'entén poc, també cap a la gent jove, etc, que potser veu un dilema per xarxes i no entén de què ve i d'on prové, i potser això ajudarà a que s'entengui. Així que res, ens quedem amb tot el que has dit i a veure si en un futur tornem a trobar-nos per aprofundir més al respecte. Moltes gràcies per convidar-me i tenir-me en compte, i sí, espero poder-nos trobar i que la llum sigui d'origen renovable. Oh, i tant. El senyor Salvador Illa Roca resta investit president de la Generalitat de Catalunya. No ens conformem amb pactes de misèria. Lluitem pel que és nostre. Tenim tot un món per guanyar. Afilia't a la Joventut Comunista de Catalunya. Bé, esperem que aquesta conversa us hagi fet reflexionar sobre els reptes i les alternatives en la transició energètica i la sostenibilitat. Abans d'acomiadar-nos, us portem una nova recomanació cultural de la mà de la nostra companya Lucía Liegas. Aquesta vegada es tracta de Niqab, una sèrie irlandesa estrenada l'any passat que té molta relació amb el que vam parlar sobre el català en l'últim episodi de La Pirinenca. La Lucía us en dona més detalls. Ahir va sortir l'enquesta d'usos lingüístics que va mostrar el que ja era evident i ja anaven alertant, i és que el català i el seu ús social ha disminuït, tot i que creix el seu coneixement. La recomanació cultural que us vinc a dir avui no és catalana, però sí que comparteix amb la nostra llengua una realitat molt similar, i és l'irlandès. Avui us recomano, per partida doble, dues coses. La primera d'elles és el documental de Niqab, que podeu veure a Filmin subtitulat en català i amb l'àudio en irlandès, que és la història sobre el grup de hip-hop nord-irlandès, Niqab, i com han fet una feina increïble des de l'any 2017 per visibilitzar una llengua minoritzada com és l'irlandès en un context i un món bastant hegemonitzat per l'anglès, com és el hip-hop. I la segona recomanació són els mateixos Niqab. Us recomano escoltar-los. Crec que és molt important que des de les llengües oprimides i minoritzades ens donem suport i fem créixer, normalitzem poder sentir música, llegir, poder mirar pel·lícules, poder consumir tot el contingut audiovisual possible en llengües que no són les hegemòniques, que no són l'anglès, que no són el català o que no són el francès o l'alemany. Llavors, en aquest sentit, us recomano totalment que sentiu i mireu el documental de Niqab. I fins aquí l'episodi d'avui. Si us ha interessat el que hem comentat, us animem a seguir aprofundint en aquests temes i per descomptat a buscar la revista Match, la revista de la JCC, on es tracten moltes d'aquestes qüestions amb rigor i mirada crítica, com l'article Accessibilitat i sostenibilitat, les ciutats del futur i el nostre present, escrit per un camarada. A més, també hi trobareu la transcripció d'aquesta entrevista per poder-la llegir amb més calma, com ja s'ha fet amb altres episodis. Així que, dit això, moltes gràcies per escoltar-nos i fins la pròxima.
A la Joventut Comunista de Catalunya organitzem la joventut, construïm l'esperança.